És que la meva amiga m'ha dit que et coneixia i llavors ens hem apartat perquè no volem sortir a YouTube ni coses d'aquestes. El canal d'en CC. De qui? D'en CC. Hola, com va? Benvinguts a un nou vídeo del meu canal. Avui us explico que m'he donat d'alta a una aplicació que està molt de moda i que es diu TikTok. Aquesta. Està de moda sobretot entre les noves generacions i jo us recomano a tots els meus seguidors que us la baixeu, que em seguiu, clar, i que la descobriu perquè realment és una aplicació que fa molta risa. Els que esteu a Twitter esteu acostumats, i especialment ara amb el confinament, a que hi hagi molta batalla, no? Molta guerra, gent que està molt cremada i que li agrada molt insultar, especialment des de l'anonimat. Els que esteu a Instagram, doncs és una aplicació de fer una foto al menjar, a fer una foto el dia que estaves a la platja, ara costa més amb el confinament, una foto doncs als teus abdominals si en tens, coses aquestes. Els que esteu a Facebook esteu començant a veure que potser és una aplicació que s'està quedant limitada, i els que hem anat a parar a TikTok realment és una aplicació que serveix per riure, per passar l'estona, per desconnectar, per passar-s'ho bé. No et cremes com a Twitter, no estàs pressionat per fer una bona foto com a Instagram, pots riure i pots fer el que vulguis. Dins d'aquesta aplicació he fet molt el burro i m'agrada que sigui l'aplicació per fer el burro. Us deixo l'enllaç a la descripció per si voleu veure totes les tonteries que faig, però és que a més he descobert que estic connectant amb un públic jove, cosa que m'ha fet molta il·lusió, i estic connectant realment, vull dir, parlo amb molts d'ells i intercanviem idees i és superdivertit. I a més, dins del TikTok s'ha posat de moda que la gent gravi vídeos a una aplicació d'internet que és com un videochat espontani, a l'atzar. De cop i volta t'apareix algú i interactues. I la gent doncs està gravant vídeos en aquesta aplicació que es diu Omegle dins de TikTok. I és el que he fet. M'he agafat el mòbil i m'he posat a gravar connectant amb gent random. Això ja fa uns anys existia, amb una cosa que es deia chat roulette. És bàsicament el mateix funcionament. La diferència és que a l'Omegle et permet seleccionar per idioma. Si poses català, et surten, en general, persones catalanoparlants. I això fa que sigui molt divertit. M'ha passat de tot, des de gent que m'ha insultat, des de gent que m'ha dit gordo, des de gent que m'ha dit boomer. Boomer és el llenguatge que tenen ara els adolescents per descriure a les persones grans. En veritat, boomer fa referència al baby boom, és a dir, hauria de ser la gent que té de 45 en amunt. Jo en tinc 33, jo sóc millennial, encara que no ho sembli. I aquests, no sé si són la generació Z o X, els nous aquests. Total, que ha sigut molt divertit i us faig un petit tast. Hi ha gent que fins i tot, quan em veu, em reconeix del TikTok i recorda alguns dels vídeos, que a més us els he posat perquè veieu les tonteries que faig a TikTok. Anem a fer una ullada d'aquest resum. Qué grande, ¿eh? A ver tu cara. Ah, sí. Sí, estem sortint a un directe. Mira. Hòstia! Gerard, tio... Saluda a l'audiència. Sí. Bueno, sí. Mira. Clar, és que si entres... Jo et conec. Sí, he vist alguns vídeos teus. Vaig veure el dels auriculars. Ei, què escoltes? Hòstia, una cançó brutal que he descobert a Spotify, tio. És que m'encanta, és un grup que no coneixia. Com mola, no? Sí, brutal. La vols escoltar? Ah, ok, digue'm el nom del grup i el busco. No, home, no, té, escolta-la. Que no, gràcies, que ja els busquem. No, home, que no. Agafa. Que no, que ja t'he dit que no. Escolta-la, he dit! Volia preguntar, com es diu la cançó? Just a la lletra ho diuen, escolta, ja veuràs. Què, mola o no? No se sent res. Hòstia, merda, se m'ha acabat la bateria. És molt bo. Uy, qué atractivo, ¿no? Escolta, yo tengo 75 años. ¿Eso es un problema para ti? Hombre, no te digo que soy muy puta. A mí se me ha muerto el marido hace cosa de 2 años. Y oye, mira, me ha venido Dios a ver. Treu-te la camiseta, ve ahora que ve la mercancía. Voy a decirte algo, amiga. ¡Hombre! ¡Abogado! Ni tú, ni yo, ni nadie podrá con esta catástrofe. ¡Ostras! Això és una estampa divertida. Havia sigut molt divertit. No!
S'ha vist, Merda, s'ha vist, quina putada. Hola, què tal? Com va això? Bé, molt bé. Estic al directe al meu TikTok. Sí, Ah, sí? soc Hòstia, ets tiktoker tiktoker. boomer, sí. I quants... Ara quanta gent mateix està 15 connectada? persones, això és una multitud. Quantes... M'encanta. Quants anys creus Quantes que tu creus que tens? tinc? Deus tenir, Oh. o és això, 18. 14! Me 14. cachis! Bueno, està Me bé. cachis, m'encanta. No! Una altra vegada! No! Impossible! Impossible! Què patxa? No pot ser real. És que... És que mira... Ah. Mira, la Mona Lisa. La Mona Lisa està molt bé. I el Barça. Mona Lisa i Barça, tot alhora. Home, què tal? Com estàs? Ah, molt bé. La setmana passada em donaren les notes. Tot 10. Superbé. No, tot 10 no. Oh, en què? Però En què? sí que tinc uno. Hombre, un senyor... Jo soc català, no, Ah, no? No. D'on ets tu? De España. Ah, però Espanya és molt grande. És que clar, a mi m'agradaria veure'm a mi amb els ulls d'algú de 16 anys. Jo m'espantaria a mi mateix? No ho sé. No. Aquí no, hombre. Hola, hola. Hola. Què tal? ¿Eres youtuber? Sí, yo tinc esta TikTok. Bien. Tu no feies imitar els extints en català? Bé? Sí, jo sí que l'he vist. Jo parlo català. Jo parlo barceloní. Primera paraula. Ah. Bonic. Maco. Aniversari. Cumpleanys. Gràcies. Merci. A més, A més. esdeveniment. Aconteixement. Miop. Sagato. Fa pudor. Oh, olor malament. Malgastar. Desperdiciar. Menyspreu. Despreci. Dret. Empinat. Ara jo vull dir una. Turista. Pixapí. Oh. Hi ha una quarta veu que sona, però no? Soy yo. Ah, la veus? A ver, espérate. Hola. ¿Qué tal? Bien. ¿Todo bien? Sí, no, correcto. ¿Qué pasa, chavales? ¿Todo bien? ¿Todo correcto? I jo que me alejo. No us hi ha fet gràcia el gag. No passa res. A vegades es pot fallar. Un sostre. Amb una llum. Què té rollete? Jo que sóc un boomer. Ai! Hola! Mira, aquests em sabien, però els he fet cosa. No passa res. Hola! Què tal? ¿Eres independentista? Sí! ¡Viva España! ¡Gilipollas! Ai, que bo. Això és perfecte perquè queden retratats. Jo, si ells són unionistes, no els diré mai gilipolles. Imagina't com està el món, senyors i senyors. Com està el món. Oliola. Hola! Hola. Què tal? Bien. Molt bé. Esteu al directe al meu TikTok. Ah. Estic fent un TikTok. Sí, hi ha una multitud ara, poca broma. Hi ha 11 persones, Hòstia. Hòstia, això ho peta, però és l'hòstia. Hola. Hola! Ensenya-ho a càmera. I així ara explotarà el sistema, perquè clar, és un directe amb un directe amb un directe. És com l'efecte infinito. Hola! Això era molt petita aquesta nena, Que de vegades m'espanto i tot, És molt... Oh, ara sí! Regina Salvador. Estàs directe tu també o no? No, és que no faig directes jo per TikTok. No? Perquè no... Clar, per què si no dona seguidors? El que mola és fer els vídeos. Avui TikTok no va bé. Ah, no? No pensaré. Per què? Què et fa? Visites, tio, m'haig amagat. Ja. Fot un... Que haig de marxar perquè he quedat per jugar a ping-pong. Què et sembla? És molt trist, ja ho sé, però és l'esport que jo practico. Així m'aprimo. Buenas, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Com va això? Pues va bé, i tu? Bé,
D'on ets? De Barcelona, i tu? Mallorca. Mallorca! Oh, que guai! Molt bé, mira, el meu cunyat és de Mallorca, és de Manacor. Jo no coneix a ningú de Barcelona. Ah, bueno, és que molt bé, molt bé. Bueno, ara a mi. Sí. Ostres, que... I ets de Palma o d'algun poblet? No, de Palma, de Palma. Ah, molt bé. Bueno, doncs res, un plaer. Que vagi molt bé per Mallorca. Sí. Hasta el perro se ha puesto nervioso. Ay, a ver, el perro. Que salude el perro. Claro. Hola. ¿Qué tal? Sí. Hòstia, pues sí, m'encanten molt els teus vídeos aquí, en plan reivindicant el català. Els accents en català als Països Catalans. Uala, tio, flipa mogollon, que fort, saps? Tio, quasi em dóna alguna cosa. Poder avui me compro ratafia perquè l'aigua no m'agrada, tinc la llengua massa seca, coi. Ole, aquí les festes majors només mengem cargols, xollem les ovelles i dormim a l'ombra dels pessiguers. Que carda, Segal, m'entens el que vull dir? L'altre dia vaig anar amb el cotxe a Can Mas i vaig fer un trompo espectacular. Mante, que te aguante ta mare, que eres una figamolla, che, una d'estrellar pudent. No, què vols que t'atxer? Mon anam amb salat a menjar ses cales amb sobrassadata perquè vaig fort. Hola, la Judewi, som els vostres germans del nord, ens encanta anar al Petrus a comprar i especialment a posar gasolina. Eco, gràcies mil per acordar-vos a nosaltres, som els catalans més oblidats. Un record a la mare pàtria. Taic, com xales escurant los plats. Dis-li a ton iaio que faci el favor d'agafar la granera de l'Opoval i que arroplegue los vidres trencats de l'espill. Ei, què dius? A aquestes hores vas a la feina? Amb tren? Però si és diumenge. Aquí bàsicament se sent portuguès, francès, espanyol, perquè els andorrans autòctons estan molt amagats. Per tant, quan pugeu a Andorra, bàsicament sentireu el català de pijos de Barcelona que venim aquí doncs, a esquiar o a comprar tabac. O diré despaciet, per si no enteneu la pau. Estia a la franja, parlem català. Faci ser gallosa o si piou. Siguient. Oh, moi, ja m'has gat? T'has begut sa bòquil sencera? Prest, més que saps ximeques. Per què el català de TV3 sembla que tothom vagi estranyit? Què els donen al càtering? Che, justament estem aquí i jo parli de tu amb el teu germà Eugeni, el xutxat. En aranès no n'hi un dialecte. Ei una llengua diferenta ad català. Ara sí! Què, com estàs? Sí, superbé. És que, mira, he iniciat això i estava coincidint amb gent que estava en un directe abans, saps? He coincidit en aquella... Aquest és el típic de 40 anys que viu amb la seva mare. Bé, així és, un home de 40 anys que viu amb sa mare. La ignorància és atrevida! Per acabar aquest vídeo, recordar-vos dues coses. La primera és que he estat fent uns directes més de 50 nits durant el confinament i ara m'estic prenent un descans i ja pensaré o reformularé el programa perquè no depengui tant dels entrevistats o dels convidats, que sigui una cosa més de contingut propi. Ho estic rumiant. L'última cosa que us volia comentar també és que podeu seguir-me a laixeta.cat. Estic bastant content perquè les últimes setmanes s'han incrementat els mecenes. De 16 hem passat a 22. Evidentment que estaria molt bé que si voleu que em dediqui a això i que pugui aportar més temps i més qualitat als vídeos, doncs com més mecenes, més m'ajudareu a poder-ho fer. És molt senzill, escolliu el vostre pla, teniu des de 1,5 € al mes fins a altres opcions i amb això estareu aportant el vostre granet de sorra perquè jo segueixi fent continguts en català. S'ha apagat la pantalla, que com que no paro de parlar, ja està. Bé, en fi, moltes gràcies i ens veiem al següent vídeo.